Celebra el centenario del 77 de mayo, donde Moreno Puchades sigue inscritos a nuestra academia y els nostres quatre capitans allà Fulquier, Berga i Perú porten i dipositen una lona en record de la llegenda infinita del Pep de Sueca en l'any del centenari del seu naixement, Antonio Puchades. Leyenda del nostre València Club de Futbol, el qual el centenari del seu naixement de Moll també va ser any Puchades a Mestalla, any Puchades al València Club de Futbol. Y ya saben que les bandes de música son una parte inseparable de Mestalla. Miles de docents músics de bandes afectades com la gana duen a Mestalla. Músics, gràcies per ser i estar, per la vostra resiliència. El més gran dels músics de la comunitat valenciana, sí senyor. Visca les bandes de música. Y es desde las bandes que tan malament que van passar en la gana y que unides o unir a bicicleta banda después de la tercera. Músics de la banda primitiva de Paiporta, de la Unión Musical de Paiporta, de la agrupación musical Santa Cecilia de Sarrí, la agrupación musical Orla d'Alfafar, el Centro Instructiu Musical d'Alfafar y el Centro Instructiu Musical de Mascasa. Interpretarán l'himne nacional del mestre Serrano, l'himne de la comunitat valenciana, dirigits pel mestre de la primitiva de Paiporta, José Pascual Arnau Paredes. Actúa como solista el tenor Donís Salvador. Un fuerte aplaudiment per ells. Paradisos
Una tragèdia i ens l'ha arrebatat molt jove. L'home de l'etern somriure. Guardem un minut de silenci en memòria d'un gran valencianista i d'un gran faller, Julián Carabantes. Que lleva 2 vueltas. No, 3. Esto 3.
deseo de que se sientan finas de esta temporada. Felicitación del torneo por la participación y lo digamos los buenos minutos de esta temporada. Gracias. Saluda. Sí.